Xeics i xeiques, o covaix, que no tot està guanyat. Fa 18 anys que la plataforma en defensa de l'Ebre estem lluitant, però encara queda molt per fer. Sí, perquè los de dalt no descansen. Esta gent tan poderosa van parar el gran trasbassament, però ara les seues triquiñueles volen entrar per la porta de detrás. Sí, però ara nosaltres hem fet un crowdfunding. Sí. Que han fet ara? Un postre de xocolata? Dispensa-lo. Un crowdfunding és una manera de col·laborar. Tu entres a internet, allà tries un regalet, una recompensa i, sobretot, abans del dia 28 d'octubre. Sí, senyor. I recorden, lo riu és vida!